Llums, càmera, estrès. Bon dia. Avui els Marrecs de Sal hem vingut a Mataró. Celebrem els 19 anys dels Capgrossos de Mataró, que ens han convidat a celebrar amb ells, i també actuem amb els Castellers de Sants. És una molt bona actuació amb dues colles que l'any passat van descarregar castells de gamma extra. Thank you.
Thank you.
La Rius, se'n vagi a l'altre costat. I davant, que se'n vagi a l'altre costat. Thank you.